No record com m'anomenaven els primers humans que van trepitjar aquesta terra. Potser ni tan sols tenia nom. Era poc més que un lloc inhòspit, una illa enmig de la Mediterrània. Va passar molt de temps fins que es van atrevir a desembarcar a les meves costes. Així i tot, encara avui, miri on miri, trob les seves empremtes. El rastre de la seva força, de la seva destresa i tenacitat. De l'odissea ciclòpia que van escriure atrapats entre el cel i la mà. És d'ells de qui avui us vull parlar. Els vaig veure traient pedres de les meves entranyes i moure-les per construir les seves cases i santuaris i per aixecar monuments per homenatjar els seus morts. Tot gràcies a l'esforç comú d'uns pobladors que van crear una cultura única per la qual em van conèixer a tot el món. Una cultura que va perdurar durant més d'un mil·lenni. És possible que em coneguessin des de molt abans, però la història que us vull contar va començar amb aquells primers homes i dones. No sé quin idioma parlaven i ni tan sols com es deien ells mateixos. Només sé que quan van arribar fins a la meva riba, alguna cosa els va decidir a quedar. Estaven tots sols i lluny d'altres terres, però la seva incansable lluita per sobreviure en aquest territori advers els va anar dotant d'una identitat i una personalitat pròpies. Els primers menorquins van deixar poques pistes sobre la seva vida, però en van deixar més sobre la seva mort. Així va ser com els vaig començar a conèixer. A l'interior del sepulcre, que més tard va ser conegut com a Viniai Nou, amb l'entrada monumental i el passadís de lloses verticals, es van trobar les restes humanes més antigues de l'illa. Va ser la primera vegada que els vaig veure excavant a la roca, a la pedra. Perquè si hi va haver un símbol que es va representar va ser aquest, la pedra. El Marès és la roca per excel·lència de Menorca. És la roca més extensa, és una roca porosa que permet emmagatzemar aigua i és la roca que s'ha escollit tradicionalment des dels primers pobladors per aixecar les edificacions de l'illa. És una roca que habitualment es desfà, poc consistent, però si en el moment de la seva formació va rebre una cimentació elevada, constitueix una roca dura que a l'illa coneixem amb el nom de pedra viva, una roca que sembla que està viva perquè resisteix a ser extreta del terreny. Les mans d'aquells primers menorquins no només van cavar galeries cap a les profunditats de la terra, també vaig veure les seves construccions sobre la superfície. El que després es va anomenar dolmen de les roques llises en va ser el primer exemple. La seva capacitat creativa i la monumentalitat molt prest els van caracteritzar. La separació entre el món dels vius i el dels morts seria una altra de les seves senyes d'identitat, dos mons que no només es diferenciaven en els ritus i costums, sinó també en els espais que habitaven. El món dels vius va començar a humanitzar el paisatge. Els habitatges a barraques i coves naturals van donar pas a les primeres construccions ciclòpies. La vida es vivia ara a l'interior de cabanes de pedra, a les navetes d'habitació. Si te les miraves des del cel, en podies seguir la forma de nau invertida. També eren grans, podien fer fins a 20 metres, però a l'interior hi havia un únic espai on dormien, menjaven i realitzaven les activitats diàries. Les navetes es van anar agrupant fins a formar els primers poblats.
Els va costar un temps decidir on assentar-se. Per als vius, això tampoc era una terra fàcil. No aniria desencaminat qui en volgués descriure com a hostil, una illa amb pocs recursos i escassos metalls on, malgrat tot, van aconseguir el que era necessari per poder sobreviure. Fa pocs anys, l'equip d'arqueòlegs de la Universitat de les Illes Balears va fer una troballa transcendent a un petit illot conegut com l'illa d'en Colom, en el nord de l'illa de Menorca, i més concretament a una banda molt especial que se coneix amb el nom de la Mitja Lluna. Se va localitzar una mina de coure a cel obert, la primera documentada a les Illes Balears. Un dels aspectes rellevants d'aquesta mina és que han pogut localitzar objectes fabricats en coure procedents de la Mitja Lluna a Mallorca i a Menorca. Em van recórrer 1 i 1000 vegades fins a trobar el lloc perfecte per instal·lar-se. El van trobar al sud, on la meva terra era més favorable per al cultiu i el pasturatge. Les zones humides els proporcionaven pastura per als bens i les cabres als mesos d'estiu, però també joncs i canyissos amb els quals teixien cordes i fils i cobrien les cases. No es van equivocar en la seva elecció. Els menorquins han cultivat els meus camps des de fa milers d'anys. Alguns dels paisatges que avui contempleu s'han mantingut pràcticament inalterats des de la prehistòria. Els mateixos que, com van fer els talaiòtics, continuen llaurant els pagesos. Som pagès i propietari de Talatí de Dalt i nosaltres intentant dur la finca de Talatí igual, més o menys igual com devien dur aquesta gent fa 3.500 anys, que és viure de la terra i l'entorn d'una manera respectuosa amb ell. Però aquell paratge tenia encara un obstacle més. La manca de rius i la llunyania de les fonts van convertir la recerca d'aigua en una de les seves obsessions. Una aigua que només podia venir de la pluja. Històricament, la colonització de Menorca i els assentaments humans a l'illa s'han hagut de confrontar en l'obtenció d'aigua per consum humà. Aquest bé, escàs a l'illa, no es troba en forma de rius ni es troba en forma de llacs. Com a única reserva d'aigua de consum tenim l'aqüífer, que té surgències naturals associades als barrancs de la vessant sud de l'illa. Però quan els assentaments humans s'han hagut de produir fora d'aquests àmbits, han recorregut enginys per captar i almacenar l'aigua de pluja. Així, la mateixa pedra amb què erigien monuments va servir per dissenyar un sistema d'arquitectura de l'aigua. Les navetes són monuments originals i exclusius de la prehistòria de Menorca. No se'n troba un tipus de monument semblant a cap altra banda de la Mediterrània. Les navetes en realitat són tombes col·lectives on s'enterrava tota una comunitat de gent que vivia en el seu voltant i ens trobam ubicades a dos emplaçaments molt concrets de l'illa de Menorca, a la banda de l'O i a la banda de Ciutadella, ocupant precisament les zones més fèrtils des del punt de vista agrícola i ramader. També els morts van començar a tenir els seus propis paisatges. La tomba més famosa de la prehistòria menorquina ha vist passar els segles i les civilitzacions al seu voltant sense immutar-se. No recorda aquest pla sense la seva forma de vaixell invertit retallada sobre l'horitzó. A l'interior hi van trobar restes d'almenys un centenar d'individus durant les excavacions de final dels anys 50. Però la fascinació que la nevada d'Estudons va produir en els habitants de Menorca va fer que brollessin al seu voltant llegendes que encara s'expliquen de generació en generació.
Bueno, la naveta de Estudons, además de ser uno de los principales monumentos de la candidatura Menorca Talayótica, es conocido en el folclore popular sobre todo por la leyenda. Y esta sirve para explicar el final de la cultura de unos gigantes que supuestamente vivían en la isla. Entonces teníamos el padre, que es el patriarca, la hija gigante y dos jóvenes que pretendían a la muchacha. Como el padre no sabía cuál de los dos pretendientes escoger, decidió hacer una especie de concurso y les dijo que el que hiciera un monumento más rápidamente y mejor para su hija podría casarse con ella. Así que ambos se pusieron manos a la obra. Uno comenzó a hacer un pozo cerca de aquí, al norte, y sería un símbolo de darle agua, y el otro, sin embargo, construiría este mausoleo para ella el día que falleciera. Al ver que brotaba agua, el gigante que estaba construyendo la naveta, que estaba transportando la última piedra para terminar su obra, se dio cuenta que había perdido. Llevado por la rabia y la envidia, lanzó la piedra matando a su contrincante. Pues cuando se reconstruyó la naveta, que se reconstruyó parcialmente, tenemos que nos queda una fachada en la cual falta una última piedra que coincide en dimensión y tamaño con una piedra que encontraríamos al norte, a unos 3 kilómetros de aquí, en un pozo seco que se llama el Pozo de las Angoixes o de las Angustias, y obviamente coincide con la leyenda. Así que no sé si es correcta la leyenda, pero ben trovato. Muy interesante. Pues muchas gracias. A vosotros. Muchas gracias. Va ser en aquell moment quan es produïa el primer gran canvi. Els petits assentaments de navetes ja no hi quedava prou espai i van començar a ser abandonats de forma progressiva o transformats. Van sorgir poblats més grans, estructurats al voltant d'una construcció que seria clau en aquesta època. Tan important que molts de segles després serviria per donar nom a la fi a la seva cultura. Els talaiots. La paraula talaiot prové del terme talar. Una talar és un lloc alt, un lloc de vigilància. Els talaiots són grans estructures de forma troncocònica construïdes amb tècnica ciclòpia, és a dir, construïdes amb pedres de grans dimensions, de les quals no sabem exactament encara quin tipus d'activitats concretes s'hi duen a terme. El que sí que sabem és que el que s'emprava dels talaiots era bàsicament la plataforma superior, perquè són edificis massissos. De totes maneres, al voltant dels talaiots sí que s'han trobat indicis en alguns jaciments de que s'hi duen a terme feines de forma comunitària, feines de producció d'aliments, per exemple, de forma comunal. Gairebé no va quedar un racó que no controlessin. A tot arreu, tot el que la meva vista abastava estava dominat per aquelles torres circulars. Encara avui m'impressiona comprovar com van teixir una xarxa tan ben connectada que permetia veure's de talaiot a talaiot quan hi pujaven al cim. Potser volien vigilar-se? O tal vegada només cercaren comunicar-se? Por la distribución que podemos ver de los asentamientos, de los poblados del paisaje, vemos que puede haber una intervisibilidad, una conexión visual entre ellos. A través de los talayots, que los talayots son estructuras muy prominentes en el espacio, en el paisaje, con una altura elevada, bastante elevada, y que a través de ellos habría una verdadera red de intervisibilidad i, per tant, de comunicació. La bellesa i grandiositat dels seus monuments va ser tal que a vegades pens que van eclipsar els seus propis creadors. Jo, sempre atenta, intentava seguir-ne el rastre quan es refugiaven a les cases o quan s'endinsaven a les coves dels penya-segats. Què menjaven? En què creen? Què sabem dels talaiòtics més enllà de l'arquitectura que ens van llegar? La vida dels talaiòtics era una vida senzilla, però no simple. Sabem que se tracta d'una societat que no podem pensar en ella com si fos una societat prehistòrica tipus paleolític, sinó que ja tenen
tota una organització social i una organització de creences important que ens fan cada vegada creure més que se tracta d'una comunitat complexa i no tan senzilla d'entendre. D'on podem o com podem entendre aquest tipus de vida que duien? Ho podem veure a través de dos àmbits importants. Un, l'àmbit domèstic, que serien les cases, on desenvolupaven diferents activitats, i l'altre àmbit és l'àmbit més comunitari o social. Mentrestant, el món dels morts avançava en la foscor. Les navates funeràries havien quedat en desús. Els enterraments van continuar a les coves dels penya-segats, de vora la mar i als barrancs de l'interior. I allà, com van fer els seus avantpassats, van obrir grutes a la roca. És admirable veure aquestes immenses parets de pedra convertides en autèntics cementeris a l'aire lliure. Cap al 1100, abans de la nostra era, algunes coves naturals s'empraven per enterrar, però amb aquests enterraments presenten algunes diferències. A la cova d'Escarrit s'ha descobert que a alguns difunts se'ls hi pentinava els cabells, se'ls hi tenyia de vermell amb una planta que es diu rubia peregrina, i després se destallaven alguns flocs, es posaven dins uns contenidors en forma de tub, generalment fets de llenya o de banya de bou, i es deixaven al costat dels difunts, dins el que seria la càmera funerària. Però cap al 800 alguna cosa va passar que una o diverses persones van entrar a la cova d'Escarrit, van recollir totes aquestes eines de fer ritual de pentinar la mort, juntament amb els contenidors, i els van amagar a la part més profunda de la cova. Van fer un forat en terra, van posar els objectes i els van cobrir d'argila. Van quedar tan ben amagats que no es van descobrir fins al cap de 3.000 anys. Sense cap dubte, un dels edificis que millor representen la cultura talaiòtica és el recinte de taula, els santuaris de l'època del talaiòtic final, que són exclusius de l'illa de Menorca, a més de molt monumentals. D'ahir que moltíssima gent s'hagi interessat per ells, curiosos, viatgers, erudits i també, per suposat, arqueòlegs, que ens dediquem a estudiar-los a dia d'avui per poder saber-ne més sobre ells. Si cada període va tenir el seu monument, aquest va ser, sens dubte, el de les taules. No s'assemblaven a res que hagués vist abans. I tampoc ningú n'havia vist mai fora de Castilla. En el centre d'un recinte s'aixecava majestuosa una descomunal pedra vertical sobre la qual en descansava una altra d'horitzontal i formaven una immensa T. El seu magnetisme i el misteri que semblava envoltant-les van atreure fins aquí viatgers i investigadors que des d'antic van intentar descobrir-ne l'origen i la funció. Alguns, fins i tot, creen que només podien ser obra de gegants o que eren enormes taules per celebrar sacrificis. S'equivocaven. Jo els vaig veure reunits-hi al voltant com en un lloc de culte. A les cerimònies i rituals que celebraven mai faltava el vi ni la carn. Què devien sentir els homes i les dones del talaiòtic davant les taules? I què pensarien si sabessin que avui continuen exactament al mateix lloc on les van aixecar? I que el calfred que precedeix la sorpresa i la sensació de petitesa continuen essent els mateixos quan les veiem.
El caràcter religiós de les taules es fa evident a través de les restes de diferents rituals que es desenvolupaven al seu interior, on hi havia la presència del foc, també del vi a través de les àmfores i també restes de menjar, que serien evidents amb els ossos d'animals domèstics com serien el bé i la cabra. D'altra banda, s'han trobat diverses estatuetes que estarien relacionades amb la representació de déus i animals sagrats. Hem arribat a una conclusió després d'excavar. Hem trobat gots, platets, figuretes de, per exemple, un egipci que es deia Imhotep, figuretes de braus, i en tots aquests objectes, i mirant l'edifici, hem entès que era un temple, un edifici religiós. Vosaltres sabeu què és una església? Pues això seria com una església de la prehistòria. I el protagonista d'aquesta església era dues pedres. Quines dues eren les protagonistes? Aquí estan rompudes, justament, perquè així és més difícil interpretar aquest edifici. Saber què? Alexandra? Molt bé. Aquesta és el pilar de la taula. I el cap de la taula, on està? Allà. No? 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 Aquí. Aquí. En realitat, el verdader significat de les taules i d'altres monuments, com les navates funeràries i els primers sepulcres megalítics, anaven molt més enllà. Amb aquestes construccions no cercaven només una forma d'organització territorial, mostraven la seva particular visió del món, i en aquest simbolisme que amagaven, els astres eren tan importants com la terra que trepitjaven. La relación entre la astronomía y la cultura talayótica de la isla de Menorca se pone de manifiesto en particular en dos de los monumentos más singulares y únicos de esta cultura, como son las navetas y las taulas. Por un lado, las navetas, en sus patrones de orientación, reflejan tradiciones de las poblaciones que llegaron a las islas hace unos 4000 años, procedentes de la costa sur de Francia, en particular de la Provenza y el Languedoc. Una tradición muy peculiar, diferente a otras encontradas en otros lugares de la cuenca mediterránea. Por otro lado, las taulas nos muestran claramente la relación que existía entre la cosmovisión de la población talayótica y el cielo, puesto que estos magníficos monumentos están orientados hacia el mediodía, hacia una región del cielo muy singular, cuya significado particular hoy en día se nos escapa, pero que nos dice claramente de la importancia de esa región del cielo, en particular porque los santuarios con taula fueron construidos en lugares en donde ese horizonte sur, aparecía completamente despejado. La vida terrenal als poblats també va esdevenir cada vegada més complexa. Els talaiots continuaven ocupant el centre, però a poc van deixar de construir-se. L'àmbit domèstic va guanyar en importància i amb aquest les monumentals cases circulars. La nova vida familiar es desenvolupava en espais més amples i diferenciats. Ara, a la fi, tot semblava tenir el seu lloc. Les cases d'estaliòtic final es coneixen com a cercles d'habitació per la seva planta de tendència circular. A més, és una planta molt repetitiva. La majoria de cases d'aquest període que coneixem tenen aquesta tendència. I és una organització bastant simple, on trobam cap al sud la porta principal i la façana de l'edifici, l'espai on jo estic és el pati central de la casa, que segurament seria cel obert, i al seu voltant les diferents habitacions, diferents espais de la casa, com la llar de foc, i les habitacions que haurien de servir tant per espai domèstic
com per treballs de la casa, ja siguin fer ceràmica, metall, processar aliments, etc. I en algunes cases el que podem trobar és també, a la zona exterior, és un pati, on hi ha diferents estructures, entre elles les que sol destacar més solen ser unes sales hipòstiles que estan adossades a les cases i que haurien de servir segurament com a magatzem, possiblement per guardar bestiar. Podien semblar secundàries, però no ho eren. La bellesa de les columnes que sostenien les lloses del sostre semblaven les branques d'enormes arbres de pedra. Serien les mateixes que farien que aquests edificis fossin batejats com a sales hipòstiles. L'aparat invisible que em separava a mi i els talaiòtics del món exterior un dia va acabar per rompre's. Continuava sent aquella illa mediterrània allunyada del continent? Sí, però això aviat no va significar res. A les meves costes arribaven cada vegada amb més freqüència vaixells estranys, cares distintes, objectes que gairebé no coneixia. De la veïna Abusos venien a vendre'ns vi i collars de vidre, i després a reclutar els nostres homes. Els talaiòtics, diria després Diodor de Sicília, no produïen vi ni oli, però el cobejaven més que les monedes que només utilitzaven com a adorn. I allò que els havia fet únics i que havia forjat una personalitat forta i pròpia es va anar diluint. Però també els talaiòtics sortien fora. O el manco, el seu nom i la fama dels seus aguerrits soldats. Els foners. I gràcies a ells es començà a parlar de mi, de Menorca. La seva popularitat no coneixia fronteres. Us contaré la història dels foners. No sé si l'heu sentit. Els romans diuen dels talaiòtics que eren tan gran tiradors que des de ben petits ses mamàs els hi posaven a esbaranar damunt d'un arbre i fins que no ho tiraven, no baranaven. I això cada dia, cada dia, cada dia. I ells, tant com si fos un joc, anaven aprenent i se feien experts tiradors. Aquesta arma realment és una eina de pastor que si te dona, què te passa? Te pot matar perfectament. I quan eren adults, els talaiòtics van ser guerrers que anaven per al Mediterrani fent-se guerra. Podien tirar d'en fora fins a 300 metres de distància, com a 3 camps de futbol. Jo ara tiraré el més en fora que pugui, ¿vale? El més en fora possible. Anem a tirar una altra. Anem a tirar una altra que soni sa cua. Això d'aquí se li diu sa cua i quan va més ràpid que la velocitat del so, fa un crash. Ara. La llegada del mundo romano a la isla de Menorca no significó un corte con la vida anterior, con lo que era la manera y costumbres del mundo talaiótico. Se siguió viviendo en los mismos lugares que se vivía antes, o en gran medida en muchos de ellos, y la gente de Menorca se fue adaptando a las nuevas costumbres y maneras de vida que los llegados de fuera fueron incorporando. Posiblemente ese hecho de seguir utilizando los mismos lugares ha ayudado o ayudó a que el estado de conservación que los yacimientos talaióticos tienen y se pueden percibir cuando uno pasea por la isla, ayudaron, es decir, fueron parte de ese granito de arena que al ser utilizados tenga, insisto, ese estado de conservación en la actualidad. Introdujeron nuevos elementos como es la creación de nuevas ciudades, en ese caso el campamento de Sanilla que luego se transformó en ciudad, o lo que es la antigua Yamo, lo que es hoy en día Ciudadela, o Mago que es Mahón. El món que havien creat els talaiòtics agonitzava. Ells, els seus habitants, van continuar vivint als poblats i utilitzant les antigues necròpolis,
però l'invasor no es detenia en el seu avanç. Els talaiòtics van aconseguir aferrar-se a les seves tradicions durant un temps, però aquell microcosmos que havien vestit durant segles es va esvair fins a desaparèixer. Hi va haver una cosa que els va sobreviure. Sí, la pedra. La seva arquitectura dels vius i dels morts va poder resistir més que ells. Va ser un fenomen excepcional. A les illes més grans i al continent, les noves civilitzacions van destruir la majoria dels antics monuments que tant d'esforç havia costat aixecar. Jo em puc sentir afortunada perquè, en el meu cas, els tresors del passat van ser conservats gelosament al llarg dels segles. Entre los años 902 y 903, el Emirato de Córdoba conquista las Islas Baleares. Es a partir de este momento que empieza la llegada de población de la península ibérica y del norte de África. Los nuevos colonos ocupan casi toda la isla y, sobre todo, la parte sur que está vinculada a los barrancos. Los yacimientos arqueológicos se vuelven a utilizar. Se repueblan por estas personas que traen sus usos y costumbres y, por lo tanto, construyen sus casas rectangulares sobre lo que queda de los yacimientos talayóticos, sobre los círculos, las taules i los talayots. Aquest passat ha continuat viu en tots els presents que han conformat la meva història. El respecte al món talaiòtic es va gravar en foc en la identitat dels qui en van habitar després. Sentien i senten com a propi aquest patrimoni de milers d'anys. Tant que el paisatge de la Menorca rural va créixer de forma bella i harmoniosa al seu entorn. Les barraques compartien espai amb els talaiots i els quilomètrics murs de pedra en sec donaven abric i protegien els monuments com en una abraçada. Aquests paratges mantenen viu l'esperit de cada lloc i el record dels primers habitants. Aquells primers viatgers i investigadors que es van interessar pel meu passat talaiòtic no han fet res més que multiplicar-se. Els he sentit parlar i sorprendre's amb 1000 llengües. En aquest llibre obert a la prehistòria en què m'he convertit, el nombre de pàgines sembla gairebé infinit. Si un comencés a caminar, trobaria un monument talaiòtic cada 7 minuts. Puc presumir de ser una de les illes que més jaciments arqueològics prehistòrics atresora en tot el món. Més de 1.500 en només 702 quilòmetres quadrats. D'alguna cosa va servir aquell esforç titànic dels talaiòtics, les mans clivellades per la pedra. Els seus monuments, les seves cases i les seves tombes s'han convertit en una porta per endinsar-nos en una cultura única. Les seves obres ciclòpies donen testimoni avui en dia d'un dels relats més extraordinaris que perviuen sobre l'odissea de les illes durant la prehistòria. Como hemos podido ver, Menorca Talayótica muestra hoy al mundo un patrimonio de valor universal excepcional según los términos de la Convención del Patrimonio Mundial. Y ello por varias razones. En primer lugar, porque aporta un testimonio excepcional de una cultura caracterizada por sus construcciones ciclópeas, algunas de ellas únicas y exclusivas de la isla. En segundo lugar, porque la extrema cantidad, densidad y diversidad de yacimientos hacen de Menorca una ventana privilegiada a la prehistoria de las islas. Y por último, no podemos olvidar de que estamos ante un extraordinario paisaje arqueológico y monumental vivo y vivido. Durant més de 2 mil·lennis, la meva gent, els menorquins, han demostrat estar a l'altura d'un llegat com aquest, d'un tresor de valor incalculable que no només han protegit amb dents i ungles, sinó que ha estat reconegut a tot el món. Pagesos, astrònoms, pescadors, arqueòlegs, professors, restauradors, habitants i viatgers. Tots som conscients que el que tenim aquí és únic i irrepetible. Per això, com a illa,
no puc fer altra cosa que unir-me a la proposta de la declaració de Menorca talaiòtica, una odissea ciclòpia insular, com a Patrimoni Mundial de la UNESCO. Per a nosaltres suposaria un desafiament i una oportunitat excepcionals. Un desafiament perquè ens compromet a continuar vetllant per la seva conservació i una oportunitat per la possibilitat de continuar estudiant i descobrint encara més pistes sobre aquells homes i dones extraordinaris, per compartir el testimoni únic d'una civilització desapareguda que continua bategant en cada un dels meus barrancs, de les meves platges, de les meves valls, i en cada un dels qui m'habiten, que continua aferrada, que sempre ha estat a les entranyes d'aquesta terra.